on no hi havia una mica doncs, tot... L'Assemblea de Joves de Cardedeu va néixer ja fa 5 anys amb la intenció de treballar des de l'àmbit local per la implantació de la independència i el socialisme als Països Catalans. Els eixos principals que han mantingut durant els seus 5 anys d'història han estat la unificació dels Països Catalans i l'alliberament vers l'Estat espanyol i el francès, el posicionament antifeixista, la solidaritat, el coneixement i l'implantació en les reivindicacions educatives, entre altres. Amb motiu de tot el treball fet durant aquests anys, l'Assemblea de Joves de Cardedeu ha estat fent activitats pels cardedeuencs durant tot el cap de setmana. Tot i que aquest any ens hem centrat molt en tot el tema de la campanya antirepressiva de Torre Sevilla, fent les cafetes arreu dels Països Catalans explicant el cas, estem contents perquè no hem deixat de fer feina política, així com les accions de l'1 de maig i participant de totes les activitats culturals i polítiques que realitzaven el poble. I per altra banda, continuem creixent, aquest any fem 5 anys, avui ho estem celebrant i estem molt contents de continuar la lluita. Allò, escalfa que surts, eh? Escalfa que surts. Bueno, sí. Dissabte al vespre va concloure la celebració amb una festa al Casino Popular de Cardedeu.